Hola, bona tarda. Som el grup cooperatiu dels periodistes catalans i us explicarem l'agenda de la classe. Ara us deixo amb el meu company Miquel. Hola, bona tarda. Ara us explicaré com posem els aniversaris a l'agenda. Primer posem el nom de qui compleix els anys i després ensenyem una imatge d'un cupcake que posa Happy Birthday. I papis, aquell dia no ens heu de posar de menjar. Ara us deixo amb la meva companyona. Hola, bona tarda. Us explicaré com apuntem els deures a l'agenda. Primer, quan la Sílvia diu que hem de fer de deures, els encarregats, que són dos, venen i apunten el dia corresponent a l'assignatura que toca els deures. Ara us deixo amb el meu company Ramon. Hola, bona tarda. Ara us explicaré dues coses. Per què hi ha aquell horari allà i de quin color apuntem les coses a l'agenda. Aquell horari està allà per la gent que no s'ho sàpiga de memòria i el pugui mirar per veure quina assignatura toca. Els dies els apuntem de vermell, els deures de blau i el negre i el verd els utilitzem per a la decoració. Esperem que us hagi agradat la nostra explicació i fins una altra.